Bon dia o bona tarda a tothom. Avui, junt amb la Fabiana, parlarem de la por a parlar en públic. Jo sóc l'Aitana. I jo, la Fabiana. La por a parlar en públic és una cosa o un sentiment, sí, només una cosa o un sentiment, que quedi clar, que tots tenim, hem tingut o tindrem alguna vegada a la nostra vida, perquè estic segura de que sí que t'ha passat. No diguis mentides. Quan som petits tenim por a parlar en públic o fem una exposició a classe amb totes les mirades dels companys que no saps si t'estan escoltant o t'estan criticant. I quan som més grans sentim por a parlar en públic quan tenim alguna reunió o entrevista de treball. És a dir, sí, els nostres pares també tenen por a parlar en públic. Hem de tenir en compte que treure aquesta por no és gens fàcil com aprendre a anar en bicicleta o aprendre a sumar. Per això, aquí us explicarem alguns trucs i situacions on ens hem trobat nosaltres. Exactament, aquesta és una d'elles. Jo de vegades passo per aquestes situacions i és molt normal a la nostra vida. Sempre tenim por de moltes coses, però tenir aquesta por ens afecta en diferents aspectes. Per exemple, si tens por a parlar en públic i tens una exposició, si estàs en una entrevista de treball o si necessites fer una conferència per al treball. Aquesta por es torna el nostre pitjor enemic. Exacte, però per poder treure aquesta por hem de fer diferents coses. 1. No et posis nerviós. 2. Pensa en alguna cosa que et relaxi i et tranquil·litzi. 3. Mira algun amic o alguna persona amb la que et sentis còmode. És a dir, no miris el teu crush. Una situació que a mi em va passar va ser l'any passat. Em refereixo al curs passat. Jo tenia una exposició en anglès i em vaig posar nerviosa, però per poder tranquil·litzar-me vaig relaxar-me i vaig mirar una amiga, en aquell cas la Fabiana. Vam fer una exposició en projectes i aquesta vegada no em vaig sentir molt nerviosa perquè no estava sola i estava amb l'Aitana i 2 persones més. Aquest és un altre punt. Si fas una exposició en parelles o en grup i pots escollir la teva parella o una persona del grup, pensa en una persona amb la que et sentis còmoda i així et serà més fàcil concentrar-te. Una altra cosa que s'ha de saber és que has d'ignorar totes aquelles persones que es riuen de la teva exposició. Em refereixo a totes les persones que comencen a riure o a criticar o inclús interrompre l'exposició. No els has de fer cas, tan sols imagina que no existeixen, perquè si et centres en ells encara et posaràs més nerviós. També un altre truc per no sentir aquesta por és imaginar que les altres persones es troben en una situació pitjor que la vostra, és a dir, en una situació més vergonyosa. No tothom utilitzem els mateixos trucs per treure aquesta por i no sempre és només por parlar en públic, sinó també a cantar en públic, ballar, etc. Però aquests trucs també serveixen per a aquestes altres pors. També és una cosa important, heu de confiar en vosaltres mateixos. Esperem que aquests trucs us serveixin a la vostra vida. Fins un altre vídeo. Adeu!